sí que li vam dir que ens agradaria donar-li un punt més de descentralització, no? Que sense renunciar a cap dels actes centrals i emblemàtics de les festes de la Mercè, però si poguéssim extendre més a tota la ciutat amb alguns altres nodes centrals, no? Que hem volgut afegir com un to una mica diferent, un punt de descentralització per ampliar les festes realment al conjunt de la ciutat. És una proposta renovada, és una proposta participativa i és una proposta més tecnològica. Per nosaltres aquests trets són els definitoris d'aquesta Mercè, que durarà 4 dies, del 22 al 25 de setembre, i que pretenem que sacsegi festivament la ciutat a la tornada de les vacances, no?